Bé, Catalunya Nord és un país molt contrastat, és una terra de contrastes ja en si mateix, perquè tenim el mar, tenim la muntanya, tenim la plana, tenim valls. És un petit país. És un petit país que ha tingut les seves vicissituds lligades a la història, perquè és un país de gran tradició. Tenim l'avi, el nostre avi, l'home de Talteüll, doncs ja tenim constància de que l'home vivia a Catalunya Nord fa 450.000 anys, i després, com a terra catalana, terra de pas. Hem tingut dret a totes les invasions i el gran trauma va ser, doncs, efectivament, la pèrdua de la nostra identitat com a poble català l'any 1659, arran del Tractat dels Pirineus. A partir d'aquí hem conegut uns moments molt difícils que mai hem arribat a superar del punt de vista econòmic, sobretot. I això ha afectat molt aquesta població. És a dir que, com tot el sud de l'estat francès jacobí ha posat una ratlla a sota de la qual s'ha alentit molt el desenvolupament econòmic. Catalunya Nord ha estat una terra molt lligada a l'agricultura, que no s'ha industrialitzat, i s'hi ha conegut unes petites millores és únicament aquests últims anys, perquè ha arribat a altres fonts d'ingressos com el turisme. Però Catalunya Nord és una terra desgraciada, considerem els catalans del nord, perquè no ens reconeixem dins d'aquest estat jacobí que ens ha tant malmès. Però hom podria pensar que Catalunya Nord és totalment afrancesada, i no ho és. És veritat que un català que viu a Catalunya, posem per cas, pots quedar molt sorprès venint a casa nostra i veient que la presència catalana és molt efímera, no es nota, és molt difícil de copsar-la. Però, per altra banda, si un turista vingut del nord ve aquí, s'adona que entre una part més al nord de l'estat francès i Catalunya Nord hi ha una gran diferència. Doncs això vol dir que els francesos noten ben bé que aquest país no és pas totalment francès. I efectivament, si ens endinsem una miqueta i ens perdem a través del paisatge, a través del país, podem veure com tot el paisatge, tots els rastres del nostre passat són aquí ben vius i canten la catalanitat. La catalanitat d'aquesta terra ha estat una catalanitat de frontera, perquè durant segles hem patit les embestides de l'estat francès. Érem els catalans que resistíem les primeres topades que venien del nord. Era el baluart de Catalunya, Perpinyà, o tot el Rosselló. I doncs aquesta catalanitat l'ha pas pogut treure. Encara que la gent hagi a vegades, molt sovint, perdut la llengua, se senten catalans. I això és, diguem, la base que ens permet d'esperar que aviat podrem tenir collites i segar bons cops de fams. Hem de tenir una visió de conjunt per intentar aquest procés de reconstrucció autèntica que deia Fuster. Tenen una situació molt peluda, és a dir, hi ha un estat francès que és un dels pitjors estats opressors que hi ha hagut al llarg de tots aquests segles. Per tant, és una feina molt dura, molt dura. El que passa que veient actes com l'Identicat i veient la gent que es mou i tot, dius, malgrat tot, doncs hi ha una feina feta i s'aniran recollint els fruits de mica en mica. I a més, el fet que hi hagi castellers, el fet que hi hagi els diables, el fet que hi hagi el Ball de Serrallonga, tot això són elements que ajudaran a despertar consciències, actituds i conductes a favor de la llengua i la cultura catalanes. Jo n'estic segura i fan molt bona feina. L'evolució jo crec que ha sigut molt positiva i que es pot veure en una identitat, es pot veure el dia a dia, quan normalment la normalització i el coneixement de la llengua i de l'estima cap a la cultura es va reixint cada vegada més, no? Tant també es veu doncs, amb les escoles, amb molts factors que creiem que són positius doncs, cap a aquesta recatalanització de la societat de la nord catalana. No? Per tant, jo diria que Catalunya Nord, tot i essent
una de les perifèries dels Països Catalans no es pot considerar com una part perduda dels Països Catalans, sinó que és un d'aquests Països Catalans amb les seves peculiaritats, i és veritat que no retrobem a Catalunya Nord el que podíem retrobar a l'Alguer, però tampoc a la Franja de Ponent, però tampoc a Andorra, tampoc a les Illes, tampoc a València i molt menys al Principat. Som un d'aquests Països Catalans amb les seves peculiaritats, les seves mancances i a vegades també els seus èxits. I jo crec que no hi ha cap batalla perduda. I us invitem a visitar amb nosaltres aquest país nostre, que és també el vostre. Soc d'un país que de cert ve d'antic, que ha passat molt de temps oblidat i oprimit. Soc d'un país on de la por se'n diu seny, que camina un pas endavant i dos enrere. Soc d'un país que es desfà a poc, i entre il·lusions i frustracions malda per sortir endavant. Soc d'un país que poca gent coneix, que ell mateix es manté anònim i indecis. I li fan mal els atacs i la hipocresia d'aquells que se n'omplen la boca parlant i tenen un preu per la seva integritat. Mai he cregut que per ser d'un país fos necessari demanar permís. Jo soc d'un país, soc del món. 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 Oh, país meu, que malgrat dividit sàpigues destriar de la gens les virtuts, que trobis un camí de llibertat, que creixis cap endins, que el teu futur sigui crear en comptes de conquerir, que el teu jovent no et faci perdre aquest mal seny i que portin el teu mar a dintre les venes, que siguis un país del món, que siguis un país del món, que siguis un país del món, que siguis un país del món. Demanar permís. Jo soc d'un país, soc del món. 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 Soc d'un país, soc del món.
sóc del meu